I acabarem el programa d'avui fent màgia, i és que el que fem és anar fins a Manresa, on s'hi celebra la 10a edició de la Nit dels Genis. Fins allà s'hi han acostat mags d'arreu del món, on acabaran demà de fer la seva estada al Bages. I allà mateix, just al costat, hi tenim la nostra companya, la Laia Cerarols. Laia, està tot a punt per demà? Bona tarda, Maria. Tot a punt, 10è aniversari de la Nit dels Genis, i avui s'està fent aquest congrés aquí just molt a propet de Manresa, som al Pont de Cabrianes, i començo la connexió amb màgia. Maria, estigues molt atenta perquè t'acompanya el Javier Aguirre del País Basc. Javier, buenas tardes. Muy buenas, buenas tardes. Explícanos, ¿qué nos vas a enseñar hoy en nuestro programa? Pues lo que voy a hacer es manipulación, que para el que no lo conozca es una rama de la magia que se basa un poco en técnica para hacer efectos visuales, magia visual. Eso es. Pues adelante. Muchas gracias. María, molt atenta a tot el que veurem ara mateix. Moltes gràcies, Javier. Màgia per començar avui aquesta connexió de final de setmana del torn de tarda. I qui ens acompanya són la Mai i el Xavier, organitzadors. Mai, tot a punt per demà en aquesta 10a edició de la Nit dels Genis? Tot preparadíssim. Ja estem amb aquesta 10a edició de la Nit dels Genis i la 12a del claustre. Ja estem tots els assistents preparant-se per demà i estem preparant moltíssimes sorpreses perquè, bueno, el 10è aniversari s'ha de celebrar i hem tirat la casa per la finestra. Xavier, una gala de demà que pràcticament està ja tot ple al Cursal. La veritat és que estem supercontents perquè sempre aquí a Manresa hem sigut molt benvinguts i això ens agrada moltíssim, estem molt contents amb tota la població, però és que a més aquest 10è aniversari i amb les condicions difícils que tenim de tota la pandèmia i tal, doncs encara és més d'agrair. Quasi pràcticament tot venut, queda algú a dalt, a l'amfiteatre. Mags d'arreu del món, hem vist avui el Javier, que ve del País Basc, però tenim mags d'arreu. Com ha estat poder venir tots fins aquí, fins al Pont de Cabrianes, fer aquest claustre i demà ser al Cursal? Això és la primera màgia que fem, perquè realment en aquesta època portar gent com hem portat a 5 russos, fins a l'últim moment, vull dir, havien d'agafar l'avió i 2 hores abans encara estàvem gestionant amb l'ambaixada de Moscou perquè els deixessin sortir. Vull dir, va ser estressant, al final els tenim aquí. Per exemple, un eslovec ens ha vingut amb autocar per no tenir tants problemes des d'Eslovènia fins aquí. Va estar 2 dies viatjant fins que finalment va arribar. Què més tenim així? Tenim un noi de Turquia que també ha aconseguit arribar. Sí. Què més? Un finlandès que farà més a més. Va venir una setmana abans. Sí, aquest va venir abans, per si acas. I va estar molt bé, el tenia preparadíssim, amb moltes ganes també d'actuar. Tenim italians també, que també, bueno, que és més fàcil. Però han aconseguit arribar. Per tant, màgia primer per arribar fins al Bages i oferir demà aquesta nit tan espectacular que veurem. Porteu 3 dies ja aquí al Pont de Cabrianes. Què aporta aquest claustre? Què us aporta els professionals? El que es tracta és de treballar els números de màgia que té cadascun dels assistents que estem aquí. Aleshores, una exposa i la resta estem per ajudar i intentar donar idees de com millorar aquest número. I bueno, així un darrere l'altre i és un non-stop. Comencem a les 8 del matí fins a les 12 del vespre no acabem. A vegades sortim al carrer i diem, ui, així és fosc. 10 anys, què suposa arribar a aquest aniversari? La veritat és que molt contents perquè vam començar una mica doncs, a veure què passava i tal. I bé, la veritat és que ha anat passant any rere any. Ha vingut Max, que actualment ara són campions mundials o campions europeus, el qual ens satisfà molt perquè d'alguna forma els hem ajudat a aconseguir això. Tenim mags d'aquí de Catalunya que també gràcies al claustre doncs ara ja tenen número i han sigut contractats per anar, jo què sé, doncs a Las Vegas per a l'espectacle del Fulàs de Penn & Teller, per exemple, vull dir, o programes molt bons o teatres molt bons, no? I creiem doncs que és una molt bona labor per aconseguir doncs que nanos o gent mags i tal doncs que volen pujar en el món de la màgia a nivell més internacional, doncs ajudar-los a fer aquest camí, no? I la veritat és que estem molt satisfets de la feina feta.
el Bages cada any espera aquesta cita, espera la nit dels genis. Mai, ja per acabar, com es fa per seguir sorprenent al públic que ve cada any a veure-us? Bueno, el que es tracta és de que la gent que ve a veure ens vingui amb il·lusió i amb ganes de deixar-se sorprendre. Aleshores, només amb aquesta fórmula jo crec que ja està aconseguit. Doncs, Mai, Xavier, gràcies per acompanyar-nos avui al Torn de Tarda. Gràcies també al Javier i Maria, la comarca del Bages, que s'omple de màgia per arribar demà a aquesta celebració a la nit dels genis a Manresa. Laia Sagarals, moltíssimes gràcies. Pots felicitar el company perquè ens ha sorprès molt el truc de màgia que ha fet, i també enhorabona per tants i tants anys amb aquest festival. Gràcies, Laia, bon cap de setmana. I nosaltres, per Art de Màgia, també arriba el cap de setmana, per tant, això significa que tornem dilluns amb moltes més històries de la Catalunya central. Dilluns, tornem al Torn de Tarda, 2:15 en punt. Que vagi bé, bon cap de setmana.